Doncs avui farem estiraments de la part posterior, sí? Llavors, començarem asseguts, també es poden fer de peu, però comencem asseguts. A sobre d'una colxoneta, estirem una cama, l'altra la flexionem a l'altura del genoll, agafem aire i a l'expulsar intentem baixar una miqueta, sí? Mantenim, agafa aire, expulsa i intenta baixar una miqueta més. I farem un altre cop, agafem aire, expulsem i baixem. Quan comenci a tibar, aguanta l'estirament. Sí, si et fa molt mal, rectifica i puja una miqueta. I si encara pots més, igual, cada cop que expulsis, t'esforces una miqueta i baixes més, sí? Si vols encara que sigui més intens, pots posar els dits dels peus mirant cap a tu i encara tiba més, sí? Aguantem. Això serien uns 40 segons. D'acord? Tornem, esquena recta, pit a dalt, espatlles cap enrere, cap. Igual, flexiono, recolzo un peu a l'altura del genoll, l'altre cama estirar, intentem que el genoll sempre toqui el terra. Agafem aire i a l'expulsar anem allargant. Agafem aire, expulsa i allarga. Aire, expulsa i allarga. Quan comenci a tibar, mantenim. Si és poc o encara poc més, segueixo allargant. I si encara vull que sigui més intens, els dits miren cap a tu i el genoll està tocant el terra. Mantenim aquesta posició. També faríem uns 40 segons. Aguanta. Perfecte. Tornem. Juntem les dues cames. Intentem també que els genolls estiguin sempre tocant sense flexionar. Braços davant, agafa aire i a l'expulsar ves a tocar els turmells i torna. Sí? Em faré de costat perquè es vegi millor. Cames estirades. Agafem aire, expulso i allargo. Agafes aire, expulses i allargues. Tot el que puguis. Si et costa molt mantenir aquesta posició, pots flexionar una mica els genolls i allargar. És millor que estiguin estirats i potser no baixar tant, perquè tira més la part inferior, que no flexionats amb l'esquena rodona. Però cadascú fins on pugui, d'acord? Aire i expulsa. Si pots, toquem la punta dels dits dels peus i fixa't que miren cap a mi. Contra més flexiono cap a mi, més tibar. Mantenim una miqueta aquesta posició. També serien uns 40 segons. Igual, agafes aire i a l'expulsar sempre intentes allargar una miqueta. Que estiguis còmode, però que tiri una mica. També notem els bessons. Molt bé. Ens donarem la volta. I ho podem fer de costat, recolzant el cap. Ens agafem el peu i portem el pubis cap endavant i estirem quàdriceps. Sí? Si aquesta és molt fàcil, la fem boca baix, que és una miqueta més intens. Intento apropar el peu cap al gluti i faig força amb el pubis cap a la colxoneta. Mantenim aquí també. Si podem fer 40 segons. Contra més porto el pubis cap a la colxoneta, més tiba, perquè també tiba la part dels psoas. Sí, el flexor. Aguanta. I cap a l'altre costat ho faríem igual. O bé de costat, com hem fet amb l'altra cama. O bé t'agafes el peu, portes el pubis cap endavant i estires quàdriceps des de la posició lateral, o bé ens posem boca baix, ens agafem el peu, intentem portar el taló cap al gluti i el pubis cap a la colxoneta. I serien uns altres 40 segons.
portem els genolls al pit i recolzem un peu a sobre del genoll, com quan estem asseguts a la cadira, i apropem el genoll cap a nosaltres i estirem glúti. Aguanta la posició. Igual 40 segons. Si aquí em tira molt, ho puc fer més a baix, sí? I si no em tira gaire, encara pots apropar més cap a tu el genoll. I aguanta. Amb l'altra cama, exactament igual. Recolzem el peu, obrim el genoll i apretem i apropem tot el que puguem cap a nosaltres. Quan tiri, mantenim la posició. Si és molt fàcil, apropo més i si em fa molt mal, allunyo, sí? Cadascú fins on pugui. Mantenim una miqueta. Molt bé, recolzem els peus, estirem una cama, mantenim la panxa apretada cap a dins i dibuixem cercles amb el turmell. I si pots, amb el genoll superestirat, el dit dels peus mirant cap a tu i apropa la cama. Si vols, et pots agafar el genoll. Aguantem una miqueta. 4, 3, 2, 1 i canviem. Aixequem l'altra cama. Intentem estirar el genoll. Si em costa molt aquests 90 graus, ho faig més a baix. Sí, l'important és apretar la panxa i que estigui el genoll estirat. I dibuixem cercles amb el turmell, estirar, cap a l'altre costat. Posa els dits dels peus mirant cap a tu i apropa la cama. Si pots, agafa't el genoll i tira una miqueta més. Molt bé, canviem, flexionem, obrim els braços en creu, deixem caure els genolls al costat i estirem la cama de dalt, sí? Si aquí em tiba, em quedo en aquesta posició. Si no, pujo una miqueta més el peu, aquí. I aguanta. Canviem de costat, braços oberts, genolls cap a l'altre costat i estirem la cama fins que tiri i mantenim. Sempre intentem estar almenys entre 40 segons i un minut, sí? Tot i que jo faig una miqueta menys, vosaltres heu d'intentar aguantar una miqueta més. Mantenim, estira, 3, 2, 1 i tornarem a dalt, suau. Lateral. Obrirem les cames i amb les cames obertes portarem el pes cap endavant. Has d'obrir que puguis, sí? Intentar que tiri tota aquesta part de dins, sí? Abductor, tot el que puguis. En el meu cas, puc obrir molt, però si aquí ja estic bé, em quedaria, intentaria baixar una miqueta l'esquena. Si em fa molt mal els genolls, que a vegades passa que comença a pujar els genolls i no està estirant res d'això, pots juntar els peus i intentar baixar els genolls i mantenir la posició, sí? Aguantem una miqueta, apropa tot el que puguis, esquena recta, mantenim. Si podem, baixem articulant. Aguanta. Si no puc baixar tan a baix, em quedo a dalt, sí? Però sobretot, els genolls oberts i que tiri tota la part interna. Aguanta. 4.
braços oberts, agafo aire, roto el tronc i a l'expulsar allarguem i estirem, sí? I aire, allarga i estira. Intenta que els genolls estiguin tocant el terra. I estira. Si em costa molt mantenir, fem la sierra juntant els peus. Estira. I una més.